Des de l'Associació Catalana de Municipis estem esperant la convocatòria en breus dies d'esta comissió bilateral, món local, Govern de la Generalitat, per analitzar tot el que serà la col·laboració estreta, la coordinació que ens ha de portar a aquesta reactivació socioeconòmica del nostre país. Els ajuntaments som la primera porta i el primer escut de la ciutadania. Per tant, hem de compensar la necessitat d'haver hagut de sufragar necessitats bàsiques, però també de reactivació, que a hores d'ara són imprescindibles per a mirar l'endemà. Per això, en aquesta primera comissió bilateral en el Govern de la Generalitat, l'Associació Catalana de Municipis reclamarà un fons de cooperació local extraordinari per poder fer front a aquestes greuges dels ajuntaments, però també per a fer front a les accions que haurem d'emprendre en les properes setmanes. Això sense detriment també d'aquest fons estatal que reclamem més enllà de la mobilització de recursos en la modificació de la normativa necessària per a poder aplicar el superàvit i poder, en qualsevol cas, flexibilitzar la regla de la despesa i l'estabilitat pressupostària. A cada administració se li ha de reclamar en la part que li considerem oportú, però en qualsevol cas, en aquesta primera comissió bilateral ja anunciem com a associació de municipis i comarques que un punt de l'ordre del dia volem que sigui la previsió d'aquest fons de cooperació local extraordinari per a mirar l'endemà dels ajuntaments i poder novament aixecar les persianes amb garanties.